d'una sèrie que vaig fer fa ja bastants anys, que es deia El Vizconde de Mediado. Ahí sortia una peça, un díptic, que era l'home roïn i l'home bo. Com de tot queda, jo, aquestes peces que me les estimava molt, vaig pensar que amb elles se podia treballar i se podia... I són d'aquests projectes que aparques, no? I te ho apuntes a una llibreta i de vegades surt i altres vegades no, però jo sí que és de veres que li estava pegant moltes voltes a aquestes dues imatges, convertir-les en un projecte que parlara de la condició humana.